Bon dia, el BBVA va llançar una compra directa als accionistes del Banc Sabadell, el que es coneix com una OPA hostil, per comprar aquesta entitat. Si més del 50,1% ho accepta, el Sabadell quedaria en mans del BBVA, tot i que, de moment, no ho veuen bé ni govern espanyol, que és qui ho ha d'autoritzar, ni la consellera d'Economia, Natàlia Mas, ni candidats com Illa Aragonès o Puigdemont, per diversos motius, com perjudicar el sistema financer o la pèrdua de llocs de treball. Biden deixarà d'enviar armes a Israel si envaeix Rafah perquè és on es refugien més d'1,4 milions de palestins desplaçats. En clau electoral, segueixen els suports de personalitats a diferents partits i aquests dies vam comentar adhesions a Illa o a Puigdemont. Ahir vam conèixer que una trentena d'excàrrecs i persones de l'entorn de l'antiga Convergència, entre ells Carles Puigdemont o Montserrat Candini, donen suport a Pere Aragonès. Per altra banda, una de les mesures educatives que comparteixen més partits són les activitats extraescolars per tothom o la gratuïtat a tota l'educació de 0 a 3 anys. Esquerra, per altra banda, proposa una prestació universal de 100 euros per cada fill a càrrec menor de 18 anys. En futbol, el Barça ha renovat a Pau Cubarsí, a l'Europa League, l'Atalanta i el Bayer Leverkusen de Xabi Alonso jugaran la final del 22 de maig. Després de classificar-se ahir sense gaires problemes, en tenis, Rafa Nadal es va estrenar al Masters 1000 de Roma amb remuntada contra Zizou Bergs. En bàsquet NBA, sorpreses aquesta matinada, han empatat a 1 l'eliminatòria Dallas contra Oklahoma i Cleveland contra Boston. Avui, que és Sant Joan d'Àvila i Sant Joc, felicitats. Diumenge se celebra l'ascensió de Jesús al cel i per molts anys s'hi celebres aniversari avui o durant el cap de setmana. El temps, sol i temperatures altes aquests dies i es pot escapar algun ruixat de tarda. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.